Dispense, què té? Controls intel·lectuals? Controls intel·lectuals? Res, per què? Senyor Bates, he vist les seves pel·lícules. Realment se sent amenaçat per ells. No fumi. Sempre dic que són com la màfia. Només es maten entre ells. Andreu, diu Woody Allen que els intel·lectuals són com la màfia perquè es maten entre ells. Jo no sé a tu, el sector cultural, diguem-ne, la intel·lectualitat, si t'està tractant bé o no. Normal. Però ja saps, això de la cultura, diguem-ne, que una cosa és Shakespeare i l'altra cosa és aquell humorista que fa, no? La cultura popular, no? La cultura elevada, però tampoc són temps ara, crec, com per fer masses categories. Ens hauríem d'ajuntar tots en una primera regional, i remar junts. Avui hem volgut que ens acompanyessis, Andreu, ni com a humorista, ni com a empresari, o no només, sinó com a home de teatre. Tu veus això aquí al darrere i un dia això et posa, no, ara? Et posa, aquestes butaques? Sí, tinc una molt bona relació precisament amb aquest teatre. Jo crec que aquí on som ara he viscut moments molt especials en els últims 2 o 3 anys. Tot i que, a veure, jo vaig compaginant amb la meva feina televisiva, que m'absorbeix moltíssim, i que ja em donaria per una o diverses vides. Estàs davant d'un inquiet patològic molt malaltís. Però quan no ho tens et queixes. Sí, quan no ho tinc em queixo, cert, però també em complico molt la vida. Aquest és el contingut del programa d'avui. El primer de tots. Estem una mica nerviosos, perdoneu i disculpeu, doncs, si hi ha alguna petita cosa, no? Jo de seguida vaig fer costat amb actors i coneixia els seus vicis i les seves virtuts, més virtuts que vicis. Arrisquen molt, ho donen tot aquí, saps? És suor, és ànima, com aquest programa. I a mi em mereixen un respecte. Després et trobes de tot, no? Però jo, una persona que surt aquí 2 hores amb una guitarra o explica una història, mira, des de sempre m'emociona. T'ho estic dient i mira, m'esborron una mica. No m'agrada justificar, pressupostar l'art, no? Farem una cosa, sí, però quan costarà? És un bajón, saps? Jo sempre em trobaràs a la trinxera de la suor, de l'escenari, del plató. M'agrada anomenar-lo rock and roll, no? Que és quan tot el que més s'oblida, comença un concert de rock, allò és el més important del dia i del moment. Quan una funció comença, res del que ha passat abans té cap sentit. I després torna a tenir-lo, clar. Escolta, un dels projectes xulos que ha nascut aquí és això que heu batejat Instint. Mira, això va venir que jo era de viatge als Estats Units i coincidint amb Ferran Adrià, que som molt amics, el vaig veure a San Francisco, no? I feia una conferència en un teatre, jo crec que era el doble o el triple d'aquest, jo vaig al·lucinar, tothom havia pagat, havia comprat, sí, amb uns vídeos brutals de les imatges del Bulli, i a l'acabar em va dir, doncs això no ho he fet mai a Barcelona. Jo sóc una miqueta... Aquestes coses em provoquen, no? No podem posar un Ferran Adrià en un teatre de Barcelona. I aquest és l'embrió. Fareu un dels Instints a Portaferrada aquest estiu, a Sant Feliu de Guíxols, amb el Jordi Évole i el David Trueba. En aquest festival que heu, al final, ajudat a salvar. S'està patint molt. És un món que la batzacada de l'IVA, la crisi, l'està penalitzant molt. Per tant, Portaferrada, no sé quin grau de supervivència tenia, li quedava, però s'obria una possibilitat, no?, que era optar pels propers 4 o 5 anys. En un festival d'estiu, que són molt prestigiosos a Catalunya, però que sovint potser estan perfilats cap a una èlit econòmica, no? Em sembla que és això. Jo veig programacions de festivals d'estiu, no voldria faltar ningú, però que no entenc molt bé. He vist que ve Kevin Costner a cantar country. I també m'he posat més... Però per un altre motiu. T'has esborrat per un altre motiu. Sí, he pensat, hosti, per què, no? Per què amb la capacitat que hi ha cultural i teatral en aquest país, no? Hem de pagar per haver-hi Kevin Costner, amb tot el carinyo, Vaig dir, home, si anem a Portaferrada, que fem alguna cosa popular, que connecti amb la gent, que també ens ho demanava el propi Ajuntament. I això és el que estem fent. Allà fareu un volum més, també, del Nadie sabe nada amb Alberto. És veritat, allò de la improvisació? És veritat. De veritat? Sí. A tu no t'enganyaria. Allò sí que és rock and roll en estat pur. Yo también estoy muy contento de poder hablar contigo y máxime porque este hablar se ha remunerado. Esto a mí, quieras que no, me da muchas más ganas de venir. Està en forma més que mai, potser en el seu millor moment, i em diu unes coses tant en televisió com en ràdio que és que em trenca. Em trenca encara d'ara. Et trenca vol dir que t'escol·loca o et trenca de riure? Sí, algunes vegades em trenca de riure, jo soc de riure difícil, però algunes vegades ho ha aconseguit i em descol·loca sempre. Sempre millora el que tu li llences. Andreu sempre ha estat en televisió i sempre li ha ido bien. I per Andreu no tenir el programa de televisió
es objetivamente muy duro. Andreu sin tele no está completo. ¿Para qué has fet el documental que heu fet? I hi ha algun seguidor que et diu... Jo et segueixo des de tal any. I dius, hosti, això... Jo estic aquí per ells. No era un documental currículum de vull feina, sinó era reflexió de per què em dedico a la comèdia. Jo he descobert, ara, que tinc gairebé 50 anys, que el més important és la gent. Però absolutament. Tornaràs a fer En el aire? Sí, tornarem a la televisió, espero la tardor. Sí, després del Mundial, pel que ens vam aturar, perquè havia de ser molt interessant. M'ho deixo damunt de la taula. Seguirà el Salvados de l'Évole? Sí, tira endavant. Jo sempre dic que és per posar-ho a les universitats de periodisme. Saps? Que els nanos, que de vegades titllem de somiadors, no? Jo vull fer allò, doncs es pot fer. Si lluites per una idea, es pot fer bé. Amb Sister Act, què fareu? Home, aquí toques la meva faceta de Broadway. Ja em tardaves una miqueta. No, mira, estic molt content perquè hem fet l'adaptació a l'espanyol del format. A mi, quan em va arribar, vaig pensar, hosti, això és que algú ha dit que no. Però aprofitem-ho. A mi no em quadra que aquí en el paral·lel no tinguem un Broadway, saps? El que sigui. Escolta, ara estem a l'escenari a mig muntar d'aquest Congrés Femení de Supervivència. Els teus consells de supervivència els tens clars, Andreu, o no? Ostres, la il·lusió és superior als problemes. I això és l'únic que puc modestament aconsellar. Quan ho veieu tot tan enfangat, bueno, doncs desconnecta, fota't un cafè, a veure sopar, prendre un gin tònic i demà ho veuràs millor. Aquí ens foten molta canya, t'he de dir, eh? Els homes, no? Sí, sí, i vens, posa't al final. Té tota la pinta. Perquè rebrem. Les dones són millors i ho aprofiten. Molt bé. Moltes gràcies, Andreu. A tu, gràcies a vosaltres. Gràcies.